Des de l'Onoplaça fins al familiar, pots anar a la Lluna o bé a Montserrat. Marca registrada, model patentat, és el Pati Patinet. És el Pati Patinet. Marca registrada, model patentat. En Dídac i la Martina van arribar a un lloc que estava tan lluny, tan lluny, tan lluny, que fins i tot cantaven diferent. Sabeu com cantaven? Així. Puff the magic dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Honolulu. Va dir, ostres, quin català més tancat que té aquest tio. I no era pas català, allò, era anglès. Va dir, torna a cantar, Sam, i va cantar. You must remember... Ai, no, és una altra. Puff the magic dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Honolulu. I en Dídac va dir, però què no ens l'ensenyes a cantar en anglès? I tant. En Sam va agafar un pot d'esprai i va escriure la lletra a la cançó. A veure, els més grans la podreu aprendre de seguida. Els més petits només cal que obriu les orelles i la podreu aprendre. Mireu, la lletra de la cançó és aquesta. Mireu. Puff the magic dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Honolulu. Qui s'atreveix a cantar-la en anglès amb mi? No? Va, jo dic, mira, fem una cosa, jo dic una frase i vosaltres la repetiu. Provem-ho? Va. Puff the magic dragon. Puff the magic dragon. Molt bé. Live by the sea. Live by the sea. Puff the magic dragon, live by the sea. Puff the magic dragon, live by the sea. Aquesta és fàcil. Ara el que ve és més complicat. Diu, and frolic in the autumn mist. And frolic in the autumn mist. Que volia dir que es divertia amb la boira de la tardor. És maco això, eh? En un país que es deia Honolulu. I això en anglès és in a land called Honolulu. Provem-ho? In a land called Honolulu. Ja veureu com Sara la cantaré jo. Mira la lletra, ja veureu com l'entenem. Mira, diu així. Puff the magic dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Honolulu. Us atreviu a cantar-la? Sí! Va, provem-ho, fem aire? Va. Puff the magic dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Honolulu. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja, tots jugant de sol a sol. Tots dos van preparar un viatge molt llarg. Volien anar a veure amunt, travessant el mar. M'ajudeu a cantar-la? Va. Puff the magic dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Honolulu. Quan hi havia tempesta, s'ho arreglaven bé, enfilant-se a la cua d'en Puff, vigilava el vent. Nobles reis i prínceps s'inclinaven al seu pas, i quan el Puff els va fer un gran crit, els pirates van marxar. M'ajudeu? Va, vinga! Puff the magic dragon, live by the sea, and frolic in the autumn mist, in a land called Honolulu. Els dracs viuen per sempre, els nens i nenes es fan grans. Ell va